asquerosos! ¡Poned las puntas de los pies en esta raya! He dicho poner las puntas de los pies en esta raya, gusanos asquerosos, muchacho. De Oklahoma City, señor. ¡Ah! Solo hay dos cosas en Oklahoma. Ganado y maricas. ¿Qué eres tú, muchacho? No veo cuernos, así que debes de ser marica. No, señor. No me hables mascullando, nene, me pones cachondo. No, señor. ¿Te has herido en el brazo? No exactamente, señor. Es un magnífico trabajo. ¿Dónde te lo hicieron, Mayo? Base Subic, Filipinas, señor. Me pareció reconocer la procedencia. Enorgullécete de esas alas. Son las únicas con las que podrás salir de aquí, mayonesa. Ángeles azules, esos tíos son En serio, son unos tíos estupendos. Ya lo verás, te encantarán. Mira esos dos, pobrecitos. Oh, nos veremos cuando os crezca el pelo. Será mejor, No habrá permisos para vosotros. Os iréis a casa antes que ocurra eso. Camina por la pared. ¡Vamos, arriba! ¡Mano sobre mano! ¡Sube! ¡Sube! ¡Vamos, ánimo! ¡Arriba! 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 ¿No me has oído? ¡Vamos, Seagar, camina! ¡No te sueltes! ¡Tira, ánimo! ¡Tira con fuerza! ¡Tira, tira! ¡Ya casi está! ¡Con fuerza! ¡Ánimo! ¡Ánimo! ¡Muy bien! ¡Lo ha hecho! ¡Lo ha hecho! Enhorabuena, Alfred Seagar. Gracias, señor. Sargento instructor Foley. A sus órdenes. Enhorabuena, Alfred Mayo. Jamás le olvidaré, sargento. Lo sé. ¡Felicidades, Paula! ¡Te lo mereces! Saps a més de què hauries de portar? Què? Una mica d'alcohol per quan em surto de la ràdio. Fes lletres ni coses d'aquestes. Ja li surt la greu. Home, és que me dèieu que no pintés gaire. Potser no sé què. Si no, no se l'enganxarà. Vaig a surt amb l'àguila. Ara, el clau, no sé què és la bola. Si per tant estirar-lo... Només el tros la tira. O un cop. But we climb the stair every day. The lift is up where we... No, senyor. No, senyor! No dic que digues pas. No, senyor! Quan que era el camp, no? T'ho has sentit a tu, Ja em para-la, Sí, no el veig per aquí el forat, Aquestes dones no estàs, de filmar aquí. Filmo allà on vull, mandon. Sí, senyor! No! Tu què ets, noi? No veig les banyes en jo. No, senyor! No, senyor! Ara sí, Ara t'he de... Ara vaig a jugar allà a la pista. Val. On te l'han fet mai?
Base Subic, Filipines. Bueno, aquí ara no hauries de fer cap mal, però és com està palmat. Ja surt el piu. Ja surt allà el piu, aquí, noi! Els àngels blaus, aquests tios són collons. En sèrio, són uns tios magnífics. Ja veuràs, mira que ens cobreix. Ei, ens veurà quan us hagi crescut el cabell. Serà millor. No hi haurà permisos per vosaltres. Us n'anireu abans que això succeeixi. Sí, clar, que quedi així gilipolles de xiquí. Va, 1, 2, 3. Vinga, camina per la paret. Vinga. Que això marxa, Vinga, amunt, amunt. Vinga, que pots. Ja pots parar. Espera't, espera't. Vinga. No, ja està. Va, espera. No! Tio! Va, que no he filmat. Va, ja ho faré com l'Andreu, quan jo es faci. Ara. Torno a fer. Molt bé! Toma falsa, va. Igual. Gràcies, senyor. No, català. Sí, senyor. Ho sé. No. Ho sé. Ara gireu fins a paret i encara de Ferms, cucs escarosos! Poseu la punta dels peus a sobre aquesta ratlla. He dit poseu la punta dels peus a sobre aquesta ratlla. D'on ets, noi? D'Oklahoma City, senyor. Ah, Oklahoma. Només hi ha dues coses a Oklahoma, bestiar i mariques. Tu què ets, noi? No veig les banyes enlloc. Així deu ser marica. No, senyor. No parlis d'aquesta manera, noi. Em poses catxondo. No, senyor. T'has ferit el braç? No exactament, senyor. Ah, magnífic treball. On te l'han fet, Mayo? Base Subic, Filipines, senyor. Em semblava reconèixer la procedència. Enorgulleix-te d'aquestes ales. Són les úniques que et permetran sortir d'aquí. Mayo, anem. Els àngels blaus, aquests tipus són collons. En sèrio, són uns tios magnífics, ja veuràs, t'encantaran. Mira aquells pobrets. Ei, ens veuran quan us hagi crescut el cabell. No hi haurà permisos per vosaltres. Us n'anireu abans que això succeeixi. Amunt, camina per la paret. Vinga, amunt, amunt. Vinga, va. Vinga, ja està, no et deixis anar. Vinga, va, que pots. Vinga. Vinga, molt bé, vinga, ja està. Molt bé, vinga. Vinga, va. Bé, ho he aconseguit. Molt bé! Enhorabona, Alférez Siga. Instructor Poli, a les seves ordres. Enhorabona, Alférez Mayo. Mai l'oblidaré, senyor. Ho sé. Hola, tu mereixes.